El doctor Romero és un altre d'aquests grans investigadors mèdics catalans ignorats a propòsit. Nascut a Concabella, un petit poble prop de Cervera, l'any 1770, passaria a la història com el primer cirurgià cardíac de la història. Aquesta història comença l'any 1801 a l'Hospital de Santa Maria Magdalena d'Almeria. El doctor Romero, metge de l'hospital, va atendre un pacient que presentava símptomes de dolor agut al pit, ofec angoixant i sudoració excessiva. L'estetoscopi, l'instrument per a auscultar, no seria inventat fins 18 anys més tard, però Romero, que tenia uns excel·lents coneixements d'anatomia humana, va diagnosticar un vessament pericardíac, una acumulació de líquid a les parets del cor que podia derivar en un infart de miocardi. El doctor Romero li va practicar una incisió a l'espai intercostal, entre la cinquena i la sisena costella, a la zona de la curvatura costal. Va col·locar unes petites pinces anulars i li va practicar una incisió al pericardi, a la paret del cor. Tot seguit va inclinar el pacient i, de forma natural, aquest va evacuar l'excés de líquid que impedia el bombeig natural del cor. Aquella experiència pionera va tenir certa difusió i el doctor Romero, entre 1801 i 1814, va tenir ocasió de practicar-la en un mínim de 30 ocasions més i compartir-la amb els metges militars francesos de l'exèrcit bonapartista a Espanya. Però posteriorment, amb el retorn de Ferran VII i la restauració de la Inquisició, aquesta relació professional li costaria l'exili. Entre 1814 i 1820 va viure exiliat a França i el món acadèmic i científic francès li van reconèixer la seva vàlua, els seus coneixements i la seva aportació a la medicina, nomenant-lo membre de la Societat de l'Escola de la Medicina de París. El doctor Romero va morir a l'exili de París als 50 anys d'edat.